Jo crec que entre tots els partits polítics que hi ha hagut aquí hi ha hagut alguns elements comuns. L'element de la importància i del reconeixement de la llibertat religiosa profunda. Després també el tema del reconeixement de l'entitat positiva de l'acció de les religions. I després la conveniència de que hi hagi convenis entre les administracions i les religions. El que passa que, esclar, això són principis genèrics que estan molt bé que s'hagin posat d'acord i això és molt important. Però de seguida hem vist molta gent de què són les concrecions d'això. El tema de la religió a l'escola, el tema de la subvenció o de l'IRPF, el tema de com es concreta això en molts àmbits. Això és hi ha hagut bastantes confluències, però també hi ha discrepàncies. I això és el que em sembla que en el futur poder s'hauria de fer. Fer taules rodones en els que els partits els convidem junt amb altres persones, més de fora, que preguntem sobre com concreten això a l'ensenyament, al tema de l'economia, al tema dels drets humans, com es concreta això, i això em penso que seria interessant que es fes en el futur.